Les xarxes socials es van crear per a comunicar-nos. Majoritàriament s'utilitzen de manera positiva per a difundir opinions i l'opinió és lliure. Però sempre els missatges tenen que eixir des del respecte. També es poden utilitzar les xarxes de manera molt negativa per a fer difusió de notícies falses, per a insultar, per a humillar altres persones, per a propagar odi cap a altre sector. Eixe és l'espai que ha trobat l'extrema dreta, però mai ha de ser el nostre espai, l'espai de la gent progressista. Avui tenim així una moció de Vox recriminant allò que ells fan dia sí dia també. Infundir odi, bulos per les xarxes. Només junt en l'Ajuntament de València tenen vostès una regidora, Cecilia Herrero, que no s'ha dignat a demanar disculpes. I això que la Fiscalia li demana 3 anys de presó perquè els seus missatges a les xarxes estan encaminats a propagar rebuig, hostilitat, animadversió cap al col·lectiu LGTBI, persones amb discapacitat, persones migrants. Això és molt greu també i Maria José Català també ho està consentint. Per això, des de Compromís, no acceptem que vostès vinguen ací a donar-nos lliçons. Malauradament, hi ha persones generalment d'extrema dreta que utilitzen les tecnologies per insultar, dir mentides sobre altres persones i generar odi, molt d'odi, i mai demanen disculpes. I també hi ha persones que insulten perquè altres els insulten. Tenim tot un ventall de casos, però cap d'ells justifica la utilització de les xarxes per a insultar. En cap cas. Denigrar, mentir i, en definitiva, fer mal a altres persones. Això no ho podem acceptar en cap cas, cap persona demòcrata. Quan se produeix una agressió verbal, un insult, una calúmnia, demanar disculpes és suficient? Demanar disculpes? És el mínim que podem fer, demanar disculpes. Podem acceptar les disculpes amb una única condició. No se pot tornar a repetir això. No se pot tornar a repetir aquesta mena d'actes. Aquestes conductes són inacceptables. Per tant, des de Compromís sí que ens dirigim avui a socialistes de Silla per fer-los una reflexió. L'ultradreta utilitzen les xarxes per a insultar. Diuen calúmnies, propaguen notícies falses i agredeixen altres persones i van en contra dels drets humans i no els passa res. Però nosaltres, les persones d'esquerres i progressistes, hem d'actuar amb la màxima correcció. El llenguatge construeix el pensament i el pensament es pot ajudar a fer un món millor, més just, un poble millor, una societat justa i equilibrada, sense paraules malsonants, sense faltar al respecte, sempre amb arguments. Nosaltres no som com aquests. No podem utilitzar les xarxes sense control. Moltes gràcies, senyor Sánchez.